Sí, bueno, és a dir, quan era petit vaig venir amb el somni de jugar a primera divisió amb l'Espanyol, no vaig tenir la sort de poder complir-ho i ara pues, tornar a casa per poder complir el somni que vaig intentar complir des de petit. Sí, i tant, ja vaig tenir l'experiència d'anar a Lió també el darrer dia i aquí pues, ja estava una mica acostumat en aquestes coses, però bueno, sí que és veritat que els últims 2 dies han estat de nervis, que m'imagino com tots els jugadors quan estem a punt de fitxar. Jo tenia moltes ganes de venir, el club ho sabia i bueno, donar les gràcies tant a l'Espanyol com al Lió, els dos, per fer un esforç enorme i bueno, molt content de tornar a casa. Bueno, sobretot des de petit, ja quan vaig venir aquí ja sentia l'Espanyol, és a dir, quan tens 13 anys i creix tota la infància, com aquí diu, a Montjuïc, aquí, a Cornellà, al final, sents de l'Espanyol i quan vaig tenir la possibilitat de tornar a Espanya, sobretot a l'Espanyol, no m'ho vaig pensar i bueno, és a dir, vaig proposar als agents de tornar aquí sí o sí, donar-li les gràcies també per com ho han aconseguit i bueno, com he dit abans, molt content d'estar aquí. Jo també de Quinta no, però bueno, coneixo molta gent, com he fet 2 pretemporades amb ells, hi ha molta gent que coneixo, Álvaro, Javi López, hi ha David López, hi ha molta gent que coneixo. Tindré sort de tornar a estar dins el vestidor i a partir d'aquí a poc conèixer els meus companys també. No, bueno, jo faig el que puc, al final sóc un nen que va sortir d'aquí, que per mala sort va tenir que sortir per créixer. Torno una mica més gran, encara segueixo sent un nen, però bueno, torno una mica més gran i a partir d'aquí són coses que bueno, encantat també que l'afició em revi bé i a partir d'aquí ja em toca a mi de demostrar de tornar la confiança a l'Espanyol de l'esforç que ha fet i a partir d'aquí ja són coses meves de demostrar el camp. Sí, jo, és a dir, pràcticament des que he sortit, els equips com el Màlaga i l'Espanyol, que són una mica els meus dos equips, els he seguit. Sí que és veritat que l'Espanyol, pues, evidentment, quan des de petit el segueixes sempre, pues, intentar seguir també futbol base, intentar seguir el filial també perquè tenia amics, companys que encara jugaven aquí, molta gent del primer equip que encara coneixia de quan estava aquí i evidentment quan tens amics dintre d'un club el segueixes i evidentment quan tens l'Espanyol dintre de tu també pues, evidentment segueixes i intentes no perdre'l mai.